Bé, doncs, jo per Reis recomano Dones, raça i classe, de l'Àngela Davis, de l'editorial Tigre de paper, i és un llibre que vaig llegir fa uns mesos i em va agradar moltíssim. Crec que és un clàssic imprescindible del feminisme contemporani i, bueno, bàsicament, del que l'autora parla és sobre la història de les dones i de les persones negres des de l'inici de l'abolició de l'esclavitud fins a l'actualitat. Ho explica d'una manera molt clara, et fa adonar-te de les desigualtats que pateixen les dones i les persones negres, tant de gènere com de raça i com de classe, tal com diu el títol. I, sobretot, també m'agrada molt per l'autora perquè Davis va ser una figura molt influent a nivell internacional i va lluitar molt pels drets civils als Estats Units. I crec que és una lectura bastant interessant per Reis i espero que la podeu gaudir aquestes festes. Jo per Reis us vull recomanar la novel·la No se trasvini más tarde, d'Elisa Coll, editada per Amor de Madre. La novel·la és un relat intergeneracional, una conversa més aviat entre l'experiència narrada de la pròpia autora arran d'una mudança a Barcelona i d'intentar sobreviure com es pot a la precarietat i a la situació en general amb una perspectiva LGTB i feminista, i sobretot centrada en la recerca de formes alternatives de viure. I tot això ho fa amb un punt periodístic, entrant en diàleg amb fragments d'una entrevista que realitza a la feminista Teresa Meana, que és una senyora de 70 anys amb una vida molt interessant, que ha passat per la presó de Nicaragua per crear el primer bar LGTB d'Oviedo i que avui en dia viu en comunitat amb les seves amigues. Llavors, l'autora busca aquest reflexe del que s'ha fet en el passat, del que es fa en el present, per pensar i imaginar possibilitats alternatives pel futur. És un llibre irònic, amb un sentit de l'humor molt present, però també, i sobretot, i per lo que més us recomano, és una lectura tendra, amb una escriptura molt sincera i que busca generar precisament les cures, la tendresa, centrar la vida al voltant de l'amistat d'una forma que realment el fa un llibre ideal, és molt fàcil de llegir, es llegeix ràpid i trobo que és ideal per regalar, especialment ara en aquestes dates. La meva recomanació per Reis és el llibre de La trena, de la Tita Colombani, que narra la història de 3 dones resilients que són de 3 continents diferents i de diferents classes socials i econòmiques, i com les seves històries estan entrellaçades entre si com una trena, ja ho diu el títol, i les seves lluites i tot com, a pesar de les diferents èpoques, les 3 aconsegueixen lluitar en contra de les diferents socials i econòmiques. Per tant, recomano La trena de la Tita Colombani perquè amb la seva història veiem com sense la història de les dones, sense importar la classe social, l'època i com les dones han de lluitar sempre per tenir un lloc al món. Jo us recomano un llibre infantil que es diu Si plores com una font, de Noemí Bola, de l'editorial Takatuka, i que tracta sobre un cuc que està molt trist i que plora molt, però a mesura que avança la història se n'adona que plorar potser no és tan dolent. Jo recomano aquest llibre pels infants que estiguin aprenent a llegir i els pares que els vulguin acompanyar, perquè té molt poca lletra. Si plores com una font, de Noemí Bola. Bé, doncs la meva recomanació de Nadal és Conejo Maldito, de Bora Chung, i és un llibre que fa una barreja de gèneres entre terror, fantasia, és en general un llibre molt inquietant, són contes, i potser no és un gènere que diguis molt nadalenc, però definitivament un llibre que val molt la pena. Així doncs, la meva recomanació serà Conejo Maldito, de Bora Chung. Per aquells que esteu desesperats perquè s'acosten als Reis i no sabeu què heu de posar a la carta, o aquelles cartes que us rebut que diuen volem un bon llibre, jo us recomano Com Toibin, un llarg hivern, editat per Amsterdam, una història situada en el Pirineu català, amb un lloc perdut, tot aïllat per la neu, una família amb un rerefons o diversos rerefons de cada personatge molt interessants, profuns,
i que amb molta subtilesa Tolkien ens va descobrint a poc encara un d'ells. És aquest toc sutil de Tolkien que amb una sola frase et mostra una mirada, un sentiment, una sensació que fan que aquest petit conte, aquesta novel·la de poc més de 120 pàgines, esdevingui una petita delícia que a poc, com aquella carn tendra, es va desfent a la boca. Aquesta edició nova, això ja havia estat editat el 2006, ve prologada per una gran llibretera, la Fe Fernández, de l'Espolsada, que és també qui m'ha portat a mi en aquest llibre. Dit tot això, si esteu desesperats, Un llarg hivern, Cold Tolkien, és un llibre que us pot salvar les festes. Carlos Holleman, que no el conec, va perdre el seu pare de jove, de molt jovenet. I llavors sempre li va quedar el rau-rau que el seu pare no explicava mai res. I quan preguntava a sa mare, tampoc sabia explicar-li grans coses. I ara de gran s'ha dedicat a investigar la història del seu pare. I ha trobat una vida novel·lesca, interessantíssima, i l'ha titulat Les espies no hablen. Perquè el seu pare ha fet tots els papers de l'auca. Era belga, per això es diu Hollemans, belga flamenc, pintor, independentista flamenc. A més, a Bèlgica van restaurar el temple templer i aquest partit independentista flamenc, quan Hitler va entrar a Bèlgica, es van pensar que els donarien la independència i es van aliar amb Hitler. I el personatge aquest, ara jugava amb uns, ara jugava amb els altres. Bé, un personatge de novel·la tant que l'any 43 acaba a Espanya. I el llibre canvia completament i llavors ens descriu una Espanya de postguerra, d'ambient franquista, i no. I llavors és molt interessant perquè va acabar a Barcelona casat amb una catalana i bé, l'he trobat molt ben escrit, molt ben construït, es llegeix de seguit i bé, és el consell per aquests Reis.